Gràcies, ¿Me das un besito? Es el de siempre. Yo así la no sé si entenderà molt de valencià, però nosaltres quan parlem així una cosa és més fàcil, veritat? Ai, se me n'ha eixit ahí, abuela. I qui te deia tu que faries ara a esta edat algo així per primera vegada? No sé, ni m'he pensat tampoc. No puc. Abuela, me traes la gana que m'ha enganyat? No, ara no. ¿Qué te pensáis? Que andaba ficant-me jo ahí davant i tu darrere, de veritat? Sí, però jo... Això sí. Però si no te veu ben més. És que... S'està ahí detrás de una que venien tant... I les visites que has fet a Madrid en poquet de temps, Mira, ahí m'he deixat un puntet, no passa res. A veure com està quedant. Ahí, xicotet, a veure si podem fer-lo. Està tot el món molt callat, Quan ho fem en casa hi havia més gent parlant. Veritat? L'abuelo segur que també voldria participar si estiguérem per així. Va superràpida, Me penso que ho estem fent rapidíssim. A veure, la mirem una miqueta? Està bé? Ahí falta un? Ai, sí, superbé. Superbé, superbé. Espera, sí, estic content. Te dones compte de tots els que me salte, Sí, perquè després el ficarem per ahí. El mes que ve també tindrem que celebrar coses, no? Claro, algo... Així detrás. A veure, no és mal que estàs tot tentat. Quasi jo només faig que xerrar. Què celebrarem el mes que ve? Ai, saps què celebrarem? ¿Qué? Los altres 5 anys. El mes que viene hace 95 años mi abuela. Y esto es mi regalo. Tendré que hacerle otro regalo, que me parece que este es el regalo que me hace ella a mí. ¿No, abuela? Bueno, ya me has enseñado a cortar una miqueta. Bueno, ensenyaràs tu a pintar. Pintem també, perquè sigui una miqueta equilibrat. Hombre, a veure què farem ahí. Vinga. Ahí tens la teva pintura. Jo agarré la meua. És que si no, està bé, però li falta una miqueta, no? I tu per ahí. Súper, abuela. Súper. Jo per així, tu per baix. És que t'estic manejant jo la tela. La pròxima vegada te tindré que contratar també, abuela, però no te'n vagis. Jo pensé que lo que nos faltarà sols era firmar-lo. Veritat? Home, sí, no? Que sàpiguen que l'hem fet entre els dos.